Podria passar les pàgines amb una mica de delicadesa y de sordina. Ha salido el 15, la niña bonita. Loli Lali ha sido la afortunada ganadora del sorteo de operación de amígdalas con la niña bonita. Pase por quirófano sin más demora ni tardanza y con las amígdalas. Si tens una febre d'aquí d'espera, calenta. És que estic per morir-me. Galina, sí, no. No, que estic condemnada. I queda molt per arribar al mar. I 400 quilòmetres. I collons, quina platja. I no ens queda ni una gota d'aigua, eh? I tu te l'has beguda fins al final. Ai, és que tenia set. No, egoista. Je suis Simone de Beauvoir. Les enfants de